només la guerra de Bòsnia, sinó tot el context de la guerra dels Balcans, de les guerres dels Balcans, té un origen, diguem-ne, del creixement dels ultranacionalismes, que no només van créixer a Sèrbia, sinó també a Croàcia i en una part, evidentment, també a Bòsnia. El que passa és que per mi l'origen de la guerra és provocat, diguem-ne, perquè hi ha uns països que es volen independitzar per raons X i des de Belgrad, que és on estava Milosevic en aquell moment, que era el president de Sèrbia, però diguem-ne era una mica els serbis eren els que controlaven l'exèrcit, majoritàriament, doncs el que fan és no acceptar la voluntat d'aquestes repúbliques que tenien dret a independitzar-se i envien l'exèrcit a Croàcia. Quan dic l'envien no és que no hi fos, que ja hi era, sinó que els serbis d'allà es revolten perquè no accepten la independència de Croàcia i des de Belgrad els donen suport, diguem-ne, enviant els tancs. Quan cau el mur de Berlín i cau la Unió Soviètica, etc., doncs diguem-ne que una cosa que unia el país o una ideologia que era el socialisme, doncs fa aigües, cau, i hi ha molta gent que vol conservar la seva cadira, per dir-ho així, i es canvien de jaqueta i passen de ser socialistes, com seria el cas de Milosevic, a ser ultranacionalistes. Això d'una banda. D'una altra banda, hi havia una crisi econòmica. Penseu que el Tito, que va governar, va unificar Iugoslàvia després de la Segona Guerra Mundial, etc., feia una política de som els líders dels països neutrals, però parava la mà tant als americans com als russos. I d'aquesta manera rebia bastantes ajudes i ells anaven tirant, no es casaven amb ningú i anaven fent. Aquest sistema també cau, crisi econòmica, i després hi havia una cosa que unificava el país també, que era l'exèrcit, que clar, quan es comencen a separar, doncs l'exèrcit també deixa d'existir. Per mi la religió no ha sigut mai una causa de guerra als Balcans, sinó que ha sigut una cosa complementària, que després sí que precisament amb la guerra i amb tots els crims que s'han comès i amb tot el que va generar la guerra sí que van augmentar, diguem-ne, o sigui, la gent es va tornar més religiosa. Tant els ortodoxos serbis com els catòlics croats com els musulmans. A veure, jo no vaig estar a la guerra de Bòsnia. Jo el contacte que tinc amb la guerra és perquè vaig fer de voluntària, que no té res a veure amb el periodisme, vaig fer de voluntària a camps de refugiats on hi havia refugiats de Bòsnia i de Croàcia i els camps estaven a Croàcia, any 93, 94, 95. I després, a l'any 96, quan ja havia acabat la guerra de Bòsnia, com que jo tenia amics que havia conegut els camps, etc., doncs vaig anar de visita. Vaig anar a Sarajevo i a altres llocs de Bòsnia. I vaig decidir anar-m'hi després uns mesos per fer uns reportatges i al final em vaig quedar a viure 3 anys. I a mi el que més em va impactar va ser el caràcter dels bosnians, sobretot en el sentit que després de tots els crims de guerra, tot el que la gent havia patit, tot el que els havien fet, la gent... Jo no veia odi després de resistència, la capacitat de resistència de molta gent de, malgrat tot, seguir defensant un país multiètnic, multicultural, de seguir defensant que tots estan barrejats i que han de seguir estant barrejats. Això és el que més m'impressiona i la capacitat també d'en sortir-se'n, no? O sigui, després de tot el que has passat.